Bon dia, Nofre. Aqualia ha detectat 275 fraus en el consum d'aigua a l'illa d'Eivissa durant 2017. La quantitat defraudada ascendeix a 126.000 euros, traduït en litres d'aigua. Són prop de 33 milions de litres d'aigua que s'han deixat de pagar als 5 municipis d'Eivissa. Són les dades que ha recopilat Aqualia en la campanya per vigilar i detectar accions fraudulentes en el consum d'aigua, tant aquells que es connecten a la xarxa general sense connexió o que no fan ús del comptador. Els inspectors del Servei Municipal d'Aigua han aixecat acta en tots aquests casos i també immediatament han tallat el subministrament.